Ara nosaltres som l'Aida, la Clàudia, la Maria i la Mariona. Nosaltres hem fet una nòria. I nosaltres un pont. I ara explicarem com hem fet les dues coses. Hem fet una nòria que a partir d'una politja fa que la goma accioni una altra politja que permet que el fil, depèn de la direcció que pugui la nòria, baixi o pugi per tal d'agafar l'imant. Són les paraules en anglès. Primer la nòria, que es diu bit wheel. Després tenim els imants, que són el que es diuen magnets. Després tenim la goma de pollastre, que es diu rubber band. Després tenim la politja, que es diu pulley, que serien això. A les cabines, que es diuen cubicle. Aquest fil, que es diu thread. I per últim tenim el suport, que és el que suporta tota la nòria. Després, també per últim, tenim els lanting, que són les travesseres, que serien aquestes coses, i això que aguanta la nòria. What we gotta do right here is go back. Back in the time. I funciona mitjançant unes politges que fan girar aquesta politja d'aquí i fa que aquestes suports pugin. I llavors això permet que si passa un barco per aquí, els cotxes s'hagin d'esperar i pugui passar el barco. Tenim el pont, que es diu bridge, la goma elàstica, que es diu rubber band, el suport, que es diu support, el travesser, que es diu slanting, la punta, que es diu point, la politja, que es diu pulley, el suport de la politja, que es diu pulley support, la pedra, que es diu stone. Same bed, but it feels just a little bit bigger now. Our song on the radio, but it don't